Terrassa ja té des d'aquest dissabte una plaça dedicada a la bicicleta. Està ubicada a la confluència del passeig 22 de juliol, la carretera de Rellinars i el passeig de les Lletres. El 2 de febrer passat es va aprovar una proposta de Bitter valorada per la Comissió del Nomenclàtor d'Espais Públics per anomenar aquest espai com a plaça de la bicicleta. Es tracta d'un punt estratègic pel que fa a la confluència de carrils bici i un punt de pas habitual pels ciclistes que els condueix cap al centre de la ciutat. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el president de Bici Terrassa Club, José Miguel Moreno, han fet la descoberta de la placa. És un reconeixement simbòlic, però sobretot també expressa un model de ciutat que hem estat treballant a Terrassa en els últims anys, un model de ciutat que aposta per una mobilitat més segura, més saludable, més sostenible. Aquí, el 22 de juliol, realment conflueixen els tres mitjans de transport més sostenible, com és el tren, com és la bicicleta i com és l'autobús urbà, i per tant doncs, creiem que era molt adient fer aquest reconeixement. Els membres de Bitter s'han mostrat molt satisfets i han recordat que Terrassa és una ciutat idònia per moure's en bicicleta. Ideal en cuanto, por una parte en cuanto al tamaño, luego ya las infraestructuras que vamos teniendo, y luego también hay que tener en cuenta la orografía. Hay mucha gente, yo sé, que protesta de que en Terrassa todos son cuestas, por eso lo he mencionado, pero en realidad son cuestas ligeras y suaves, que ya van bien además para hacer un poquito de ejercicio y, como he dicho también, le dan un poquito de aliciente a los recorridos. Una seixantena de ciclistes prèviament ha fet una passejada en bicicleta des de l'estació del Nord amb arribada a la plaça amb el nou nom. Centenars de persones s'han apropat a la plaça Vella per commemorar el Diumenge de Rams, una celebració que marca l'inici de les festes de Setmana Santa. El centre de la ciutat s'ha omplert de palmes i palmons per rebre la benedicció de Rams, que rememora l'entrada de Jesús a Jerusalem. Grans i petits han gaudit d'un dia que s'ha convertit per molts en tota una tradició familiar. Ja portem 3 o 4 anys venint, perquè el meu mas d'aquí de Terrassa i bueno, ens agrada molt com l'ambient i tal, i venim aquí, de Barcelona, bueno, Sant Joan d'Espí venim. M'agrada picar el terra i fer soroll. Vinc aquí a Terrassa, vinc amb la família aquí, sempre ens trobem, beneïm la palma i anem a dinar a casa de la meva àvia. És la primera vegada perquè no vivia aquí. Es fins ara que visco aquí. Cada año venimos a venir la Palma, sí. Es una cosa que es de toda la vida y la seguimos, sí. El bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha sortit de la catedral del Sant Esperit acompanyat per altres eclesiàstics i escolanets i s'ha dirigit fins a l'escenari de la plaça Vella. Allà ha fet una crida a l'esperança en els moments més difícils i ha tingut un record per a les víctimes de l'accident aeri als Alps. Les persones, l'ésser humà, nosaltres, cada un de nosaltres, necessitem esperança per viure, per caminar, per tirar endavant, perquè no falten les dificultats i problemes. I aleshores, quan cerquem l'esperança, sovint no la podem trobar en les ideologies o en els sistemes econòmics o en els sistemes de pensament. L'esperança la trobem en les persones i l'esperança la trobem sobretot en Jesucrist. Per això estem aquí. El mateix diumenge, la processó de la Borriquita ha obert els actes de la Setmana Santa a les Arenes, la Grípia i Can Montlló. El sol ha acompanyat l'acte que ha plegat centenars de persones de totes les edats. La processó, que ha sortit de l'església de Santa Maria de les Arenes, forma part dels actes que organitza el barri coincidint amb Setmana Santa. Ara fa 4 anys que aquest barri va decidir recuperar aquestes tradicions andaluses. El Teatre dels Salesians de Terrassa ha acollit aquest dissabte al vespre el musical Jesucristo Superstar, una obra solidària que ha servit per ajudar a finançar l'adquisició d'un desfibrilador per a l'escola. Un cop restades totes les despeses tècniques del concert, els beneficis aniran destinats a aquesta causa. Va molt lligat a una formació que estem fent amb tot el personal de l'escola, i llavors el desfibrilador també, en alguns moments a l'escola tenim més de 1.000 persones i llavors creiem que no estava de més tenir-lo. Llavors tot això lligat amb la formació que s'està fent, doncs també hi haurà gent formada perquè sàpiga fer funcionar el desfibrilador i és una manera més de tenir la seguretat de que si qualsevol dia passés qualsevol cosa que esperem que no, doncs que tinguem un mecanisme més de poder evitar doncs, algun mal, no?
A un preu únic de 5 euros, prop de 300 persones han presenciat el musical. L'AMPA de l'escola té altres projectes solidaris per poder arribar a assumir el cost del desfibrilador. Va néixer a través d'uns coneguts que tenen l'empresa Elenco, que es van oferir i nosaltres ens vam posar una mica en contacte per veure si podíem preparar una obra de teatre i que la fessin aquí a l'escola. Llavors ells van acceptar de bon grat. L'Escola Salesians de Terrassa serà, doncs, ben aviat una escola més segura.